Amigues i amics, us hem explicat, tenim un somni per Tarragona i aquest somni el volem fer amb tots vosaltres. Els objectius que hem plantejat i que plantegem són molt ambiciosos, ja ho heu vist, però som gent valenta, ens hi atrevim, ens sentim acompanyats i som gent bancaire, per tant els volem afrontar. I deixem-nos dir que el que volem és deixar enrere aquesta Tarragona fragmentada i posar-lo a una Tarragona cohesionada i compartida. Deixar enrere aquesta Tarragona sense brúixola ni futur i apostar molt fort per una Tarragona sostenible. Volem deixar enrere aquesta Tarragona acomplexada i volem fiar-ho tot a una Tarragona que s'estima a si mateixa. I visca el barri de Sovallo, visca Tarragona i visca Catalunya lliure.